I ara estic il·luminat al friki de l'any. Molt bé. Bé, en primer lloc, per mi és un plaer i un honor estar aquí amb vosaltres. Normalment xerro en un fòrum més... normalment xerro en fòrums empresarials. És el primer cop que dono una xerrada aquí a l'administració. I clar, i preparant la xerrada, doncs jo li comentava als vostres, què puc explicar-vos que sigui útil. Perquè clar, si vinc aquí explicant les regles de com innovo a casa meva, la gent dirà, bueno, això és fantàstic, però aquí això no s'aplica. La xerrada potser seria molt divertida, però serviria de poc. És per això que a mi m'agradaria compartir amb vosaltres una història personal, la meva història, de la qual trec una sèrie de lliçons que jo crec que són aplicables pel tio que vol emprendre l'empresa privada, el que vol emprendre pel seu compte o el que vol emprendre inclús a l'administració. Perquè al final parlem de valors i d'actituds, i això és comú a tot arreu, facis el que facis. Doncs, primer de tot, què és emprenedor? Perquè crec que a nivell social s'associa ser emprenedor a crear empreses. Per mi, ser emprenedor és aquell que converteix una idea en una realitat assumint un risc. I Noé és un tio que, com podeu veure, està a la corda fluixa, que no fa malabarismes aquí per poder, amb dos mans, gestiona cinc coses alhora, gestiona aquí un fotent de rons. Doncs, més o menys això és la imatge que tinc jo d'un emprenedor. El risc que s'assumeix a vegades pot ser personal, perquè sacrifiques molt de temps que estàs amb la teva família, estàs amb el teu amic, el temps de lleure, probablement doncs, les persones que munteu aquesta sessió, doncs, el cap de setmana doncs, ens hem estat intercanviant correus i mirant la presentació quan probablement no tocava, no?, dins de l'horari laboral. El risc pot ser econòmic. En el cas dels emprenedors que fem empreses, doncs, poder hipotecar en casa nostra per aconseguir un crèdit, per poder muntar doncs, aquí la primera companyia. O inclús és un risc social, perquè estem en una societat que si les coses van malament ets un inútil, ets un desgraciat, ets un perdedor, i si van bé has tingut molta sort, i has donat el pelotazo, i el no sé què, etc. La realitat que es crea, o sigui, que la sent d'una idea, una realitat, quines realitats poden ser? Doncs pot ser una empresa, com és en un cas, però també pot ser un projecte dins d'una empresa, és a dir, un pot treballar doncs, a Telefònica i crear un nou producte i amb aquest nou producte poder aconseguir crear una nova línia de negoci i segurament el benefici que rebrà doncs, és un ascens, una promoció, un augment de salari. Al final en el mercat, contra més valor aportes, normalment, normalment doncs, això reverteix al teu favor, d'una forma o altra. No? O en qualsevol activitat. Per exemple, jo considero que el millor exemple d'emprenedors que tinc és el dels meus pares, que van deixar-ho tot per venir doncs, a l'estat espanyol farà uns 40 i escaig anys, i això sí que era un acte emprenedor. És per això que crec que emprendre és una actitud davant de la vida, i és possible parlar d'emprenedors empresaris, funcionaris emprenedors, polítics emprenedors, i crec que a dia d'avui, tal com estan les coses, emprendre és més important que mai. Perquè jo crec que és l'única via per sortir de la crisi. L'única via de sortir de la crisi. Doncs bé, la meva història. Els orígens. Com us ho he explicat, els meus pares són xinesos, em salta a la vista això, suposo. Bé, jo sóc de Figueres, però ells són xinesos de Taiwan, van arribar a l'estat espanyol fa uns 40 i escaig anys. La meva mare va venir a fer el seu doctorat en filologia hispànica, el meu pare doncs, era periodista i va venir a estudiar sociologia doncs, de la seva segona carrera, però mira, això que un cop acabats els estudis van decidir donar voltes doncs, per fer un turisme, no? No hi havia 20 i pocs anys, s'havien acabat de casar, curiosament es van conèixer a Madrid i es van casar a Madrid. Gràcies a Déu jo vaig néixer aquí. Van arribar un dia a Figueres i van trobar que Figueres és probablement un dels millors llocs del món on es pot estar. Jo avui en dia inclús tinc empreses a Xina, als Estats Units, però casa meva està a Figueres. En general tot Catalunya és fantàstic. Què us he d'explicar a vosaltres? No us ho he de vendre més aquí. Doncs bé, jo de petit ja era diferent. Perquè avui en dia poder no xoca massa, però fa 37 anys, en un entorn
tipus poble, més aviat poble, una ciutat petita, com és Figueres. Jo vaig ser el primer gironí d'una altra raça. El primer gironí d'una altra raça. Vull dir, llavors, els immigrants eren la gent que venia d'Andalusia, els que venien de fora de Catalunya. Doncs jo venia fora de Catalunya, una mica més lluny, no? De fora de Catalunya, i jo em recordo quan era petit anava pel carrer i la gent em senyalava, a mi era un xino, no? Com si fessin un marciano. Clar, penseu que per un nen, no? Quan vaig començar, jo vaig néixer a Figueres, però els meus pares em van educar, doncs, la meva primera llengua és el xinès, o era el xinès. Clar, quan arribes al col·le, tothom et comença a mirar raro, parlen en dos idiomes, no? Dius, ostres, què passa aquí? I que pensava que aquí tothom se parla raro, no? I, hòstia, que a sobre parlo mateix, es fa servir dues paraules, no? I recordo, quan era petit, hòstia, és que això li diu un grifo i demà li diu una xietra, no? Pensava, ostres, estava allà força xocat. I suposo que, degut a això, que realment us puc assegurar que per mi va ser un autèntic, o sigui, no va ser agradable, encara que avui en dia, doncs, ja estem en una societat totalment multicultural, multiètnica, però llavors era una cosa molt, molt estranya. I això que no era massa agradable, doncs, i clar, jo inclús estava força cabrejat moltes vegades. Jo li deia a la meva mare, com és que m'estàs ensenyant xinès quan ningú parla xinès? No. I ara no sabeu lo agraït que estic. I de fet, el primer cop que vaig anar a la Xina, doncs, ostres, quan vaig tornar, dic, què tal la Xina? Diu, ostres, tu, pensava que era l'únic xinès del planeta, i resulta ser que hi ha uns quants més, no? Uns quants més, no? I és això. Poder, pel fet de sentir-me ja diferent de petit, és el que no m'ha fet por, no? Doncs, fer coses diferents. Doncs, al final, el tema de l'innovació, doncs, està relacionada, doncs, amb tot això, no? I és per això que l'innovació, en el meu cas, doncs, és quelcom innat. Bueno, jo de petit no somiava en ser emprenedor, clar. Jo somiava en ser futbolista, somiava en jugar al Barça. Aquí, una foto. Somiava, bueno, suposo com jo, com tothom, no? Sí, com absolutament tothom. Però clar, ràpidament vaig veure, doncs, que era molt dolent jugant a futbol, no podia jugar ni en el segon equip del meu col·le. Després vaig voler ser fuster, vaig voler ser químic, vaig voler ser inventor, vaig voler ser moltíssimes coses. Però aquí la gràcia era que en un plaç relativament curt de temps vaig intentar moltes coses. Clar, jo tenia, no sé, 10 anys, no? 9-10 anys. Vaig provar moltes coses, què és el que volia ser de gran, no? Doncs estava buscant, provant i equivocant-me. Jo dic, ostres, per aquí no, per aquí tampoc. Recordo que m'enrelava un joc de fusteria i, vamos, quan vaig voler penjar el meu primer quadre, doncs va ser un desastre. Bueno, encara a dia d'avui és un desastre, no? El meu primer joc de química vaig cremar, doncs, a la cuina, tu. Vull dir que sí, vaig una mica també... Bueno, vas provant, fins que un bon dia, en 10 anys, vaig tenir el meu primer ordinador, un Commodore 64. Doncs jo crec que el primer cop que vaig convèncer un capitalista a invertir en mi va ser quan vaig convèncer els meus pares que em compressin un ordinador, crec que em ve des dels 10 anyets. Doncs, perquè al final, per convertir les idees en realitat s'han de aconseguir recursos. I per aconseguir recursos, clar, li has de convèncer l'inversor, o el teu jefe, o el consell d'administració, escolta, doncs si compres això, doncs em servirà pel futur, faré els deures amb això, bueno, i una sèrie de motos que després deia a matar marcianos, realment, no? Però bueno, va colar, i m'ha servit, m'ha servit. Doncs ja de petit tot, doncs als 10 anys ja sabia que em volia dedicar a la informàtica, em volia dedicar a la informàtica, o quelcom relacionat amb la informàtica. Tot s'ha de dir que la visió que jo tenia a la informàtica era crear programes innovadors, curiosos, doncs, era l'idea que tenia. Des dels 10 anys fins als més o menys 18 anys, més o menys. Jo crec que poques vegades veia un tio tan jove, un nen tan jove en aquest cas, que tingués tan clar el que volia fer. I era un autèntic bitxo raro per això. Perquè ja en 10 anys estava amb ordinadors, perquè clar, estem parlant d'una època que no hi havia ordinadors, doncs, intercanviant jocs, doncs, clar, no tenia un duro per comprar-me videojocs i em dedicava, doncs, això, no? Doncs,
un amic de Madrid tenia un videojoc que jo no tenia, intercanviàvem. Bueno, això avui en dia és de pirateria, eh? Jo no tenia ni idea del que... Sí, però les habilitats comercials les vaig començar a desenvolupar llavors. Per això és que jo crec que és molt bo de cara als nens, doncs, deixar-li que provin coses, deixar que experimentin, que deixar-se que s'equivoquin, i és una cosa que sempre estaré agraït als meus pares, perquè ells em van deixar experimentar, equivocar-me, tornar a provar, i no m'aixecaven per fer coses estranyes. És per això que la primera lliçó que trec és que el normal o el habitual no necessàriament ha de ser el correcte. Perquè avui en dia sembla que com el normal és escaquejar-se, doncs deu ser el correcte. I el normal no és el correcte. Si el normal és, no sé, jo recordo, no? Doncs quedar-se el cap de setmana estudiant per un examen en lloc d'anar de festa, això no té per què ser el correcte. En el cas, la primera lliçó que trec és aquesta. No? Jo sempre explico que, mira, jo a l'institut el vaig fer en un col·legi de l'Opus Dei, i bueno, jo aprecio i respecto molt els valors que tenen, poder no comulgo amb totes les coses que diuen, però clar, jo em recordo que sempre comentàvem, no? Que poder, si jo ara mateix us dic que jo vaig a missa cada diumenge, que no és així, doncs em diré, hòstia, quina cosa més rara, però si jo us digués que fomo porros, doncs ja, això és el normal. El normal no és el correcte. Si us plau, no tuitegeu això, eh? Ens faltaria... Bé, doncs llavors, l'època universitària. Doncs entro a enginyeria superil·lusionat, després de 8 anys, tenint molt clar el que volia fer, a l'hora de fer la selectivitat, les meves 10 opcions eren, doncs, universitat a la UPC, a la Autònoma, a la Universitat de la Laguna de Canàries, era la número 8, o la número 10. 10 opcions relacionades amb informàtica. Tenia claríssim que volia entrar a informàtica, fins que arribo ja i el primer dia de classe, dic, quan arribo a casa em demanen, què tal ha anat? I jo dic als meus pares, escolta, jo no sé si això era una inocentada o això durarà 5 anys. Perquè la idea que jo tenia de crear programes superxulos, de crear companyies innovadores, amb la realitat que em vaig trobar era diferent. Era diferent. La culpa no és de la universitat. La culpa va ser meva per no enterar-me del que ensenyen a la universitat. El programa és el que és i era públic i no vaig fer jo els deures poder d'anar a veure una classe, de donar-me, doncs, que hi ha molta càrrega de matemàtiques i de física que jo poder no esperava. Sí, la carrera és la que és, però era jo la que m'havia fet unes expectatives diferents. És per això que segurament estava desmotivat, estava força desmotivat i estava passant moltes hores fent campana. No? Estava tot el dia tenia unes aules de PCs connectats a internet i estava tot el dia allà, doncs, fent coses rares. I baixant-me programes i no sé què, i estava allà, I òbviament, per mal estudiant, em van fotre fora. Em van fotre fora, o sigui, allà la meva biografia diu que vaig deixar la carrera als 21 anys, realment em van fotre fora. Vull dir, hauré de canviar això, Però encara que després em van enviar una carta que per un error administratiu, doncs hi havia un error administratiu que el qual podia tornar. Però realment a fora està tan bé que, bueno, vaig pensar, ho aplaçaré uns quants anys. I encara estic d'excedència, 17 anys després. Bé, doncs mira, no? Doncs, al final ni futbolista, ni químic, ni fuster, ni inventor, i a sobre em foten fora la carrera, no? Vaya desastre, no? Doncs, jo 19 anys, no, 20 anys tenia, no? 20 anys em considerava, doncs estava en una depressió de cavall, pensava, ostres, no he aconseguit ser res del que jo volia, i malgrat que ho tenia clar des de quan era petit, i malgrat tenint-ho clar, malgrat haver-me esforçat, malgrat haver provat, no aconseguia el que volia, el que volia. La lliçó número 2, que he après amb el temps, no? No buscar excuses, no fotre la culpa als altres, no és bo fer-se la víctima, no és bo fotre la culpa als àrbitres, al calendari, com fan alguns, i allunyar-se una mica de la gent negativa, no? En aquest sentit. Perquè per mi era molt fàcil dir, és que aquí a la universitat és el sistema és una merda, és que no sé què, no, escolta, és que jo no em vaig informar, jo no vaig triar bé la carrera, segurament m'hauria d'haver anat a estudiar ADE o m'hauria d'haver anat a estudiar psicologia, jo no sé què hauria de fer, però no era, clarament no era enginyeria. I perquè al final les excuses, siguin en el món empresarial, en el món professional, en el món personal, són una mena de
com us dius, placebo, o una mena de... una mena d'enganyifa que ens fem a nosaltres mateixos per estar confortables. Perquè és més fàcil dir la culpa és d'aquest abans de dir no, la culpa és meva per no haver fet això. Contra més, menys excuses tenim, més ràpid estem doncs, de fer-ho bé. Les excuses és el principal enemic del progrés. I de veritat que no val la pena fotre la culpa als altres. Encara que a vegades pot ser veritat. A vegades poder és que el meu jefe és un cabron o no sé què. Pot passar. Però més que perdre el temps, l'energia i desgastar-te en fotre la culpa al teu jefe, poder hauries de pensar què és el que un pot fer per millorar la situació. I és una mica per això que, més enllà de buscar les excuses als meus pares de per què m'han fotre fora del col·le, de la universitat, doncs mira, doncs, totes les hores de campana em van servir per alguna cosa. Doncs les sales d'ordinadors, vaig conèixer internet, vaig connectar-me allà per Telnet, una cosa superarcaica, no? FTP, bueno, una cosa super... que els que porteu més anys d'internet segurament us sonarà. No? I mira, escolta, vas descobrir internet. Un company de classe em va dir que muntava una empresa d'internet. I em deia si volia doncs, apuntar-me al projecte i crear doncs, la seva empresa a Girona, una franquícia. Una franquícia a Girona. Ostres, doncs jo dic, home, doncs, després de tantes hores que m'he passat d'internet crec que això té molt de futur. Va ser una mena d'aposta, no? Doncs aniré a casa i diré, escolta, totes les campanes que he fotut, no patiu, que han servit d'alguna cosa que és descobrir internet. I muntaré la meva empresa doncs, de proveïment d'accés a internet, no? I així vaig començar. Doncs aquest era jo fa 16 anys, bueno, no es veu darrere res. Bueno, això que hi ha darrere és un disquet de 3,5, no sé si sabreu el que és això, està en el Museu Informàtic. Però clar, internet, doncs quan vaig arribar a casa, doncs vaig dir, bueno, monto una empresa d'internet, un sector desconegut, el meu pare Interqué, encara no recordo que es posava una cara de sorpresa. Clar, òbviament no vaig comptar amb el recolzament dels meus pares, perquè clar, penseu, els meus pares venen de fora, treballen molt dur amb el seu negoci, que és un restaurant fantàstic a Figueres, el primer restaurant xinès de la província de Girona. Clar, estalvien tota la vida perquè el nen estudia a Barcelona, vagi al col·legi major i dos anys després el foten fora i a sobre vol muntar un negoci que no en tenen. Home, és normal que no el recolzessin. Clar, tenia 21 anys, val? Clar, no tenia cap coneixement professional de res, no tenia un duro, no tenia contactes, o tampoc tenia excuses. Això era el bo. Era el bo. I és per això que al final vaig passar, no sé, 3 anys expulsat de casa, literalment, dormint en el magatzem de l'empresa. O sigui, a l'oficina doncs, teníem una mena de magatzem i allà teníem un llit. És que això era collonut per conciliar la vida personal amb la vida professional. Estar tot el dia allà, tot el dia allà. Treballem unes 15 hores al dia, les treballo a dia avui encara. Tu te reps els meus correus o veus els twitters, no és un robot que està... No, no sóc jo. Estic allà tuitejant a les tantes. Una mica d'incompressió social, perquè poder només dur per una empresa és la solitud. Quan voleu dur a terme un projecte innovador, sí, quin sigui, dins de l'administració, dins de l'empresa privada, és molt probable que no us comprenguin. Contra més innovador, més incomprensió. Perquè si és nou, vol dir que ningú ho ha fet abans. I si ningú ho ha fet abans, vol dir que la gent no ho comprèn o no ho veu. És això, o sigui, hi ha una relació directa entre la innovació i la incomprensió i és dur doncs, veure que els teus pares doncs, no estan massa contents, els teus amics diuen que estàs sonat, els amics dels meus pares allà fotent el dit, allà dient que el nostre fill ja ha acabat d'enginyeria i el teu doncs, està fotent a borrar-ho, perquè també es confon no? la incomprensió amb la, bueno, el que comentava abans, no? Doncs, el correcte amb el normal. El normal poder era acabar, fer carrera, anar a una multinacional, després emprendre. Però mira, jo en el meu cas no va ser així, i no em puc deixar. Però realment, mirant les fotos, doncs realment crec que ens ho passàvem de conya. Mirant les fotos, clar, no veig cap foto que estava allà cabrejat, no, al contrari, ho passava de conya. Em sap molt, molt, molt bé. Això número 3. A la universitat feia moltes campanes i ara treballo 15 hores al dia. No? Què va canviar?
O sigui, em vaig caure d'un cavall i vaig veure la llum. Què va canviar en tot això, no? La lliçó que trec d'això és que al final no hi ha persones poc productives, sinó que hi ha persones que poder no han trobat la seva motivació. O sigui, clar, o sigui, no és que jo fos un vago, perquè els meus pares estan sorpresos. Dic, ostres, que no, la meva mare digués, no, has calentat la cadira i estaves allà no sé on. I ara estàs 15 hores treballant i estaries més hores si poguessis. Doncs és que clar, perquè probablement ara estic motivat, vaig trobar la meva motivació, i abans no. I abans no. És per això que les persones que porteu equips, doncs el fàcil és dir, no, és que aquest és un vago, aquest és un no sé què, aquest és un bando. Probablement aquest tio, doncs sigui per culpa seva, o per causa seva, o sigui per el que sigui, aquest tio no ha trobat la seva motivació. Perquè molta gent diu, és que no està motivat, que poder és el simple, no? És a dir, no ha trobat la seva vocació o no ha trobat la seva motivació. Això és quelcom important. Jo en aquests 16 anys que porto gestionant persones, el que m'adono compte és quan una persona està motivada amb el que fa, o sigui, però o sigui, està dedicant el temps a la seva vocació, a la professional, és que no cal que li vagis al darrere amb l'horari, amb el no sé què, amb els bandos, que s'automotiva sol, i és el millor. És millor dedicar temps a ajudar la gent a trobar la seva motivació i aquest tio tranquil que s'autogestiona, normalment, per l'experiència que he tingut. Confuci deia que si trobes la feina que t'agrada, no hauràs de treballar mai, no hauràs de treballar cap dia més a la teva vida. I jo crec que ara, no sé si som molt treballador o som molt fiestero, no? O una combinació de les dues. Bé, doncs la meva primera empresa, doncs, totes les carències que tenia coneixements, les vaig compensar doncs, amb molta passió. Jo crec que també moltes vegades el fet d'ignorar una cosa fa que siguis més innocent i fa que innovar sigui més fàcil. És a dir, contra més sàpigues d'un tema, doncs teòricament estàs més preparat, però clar, quan no tens ni idea que una cosa no es pot fer, és quan pots plantejar el problema de forma diferent. Una economia de guerra, o sigui, clar, ara quan veig que emprendre en èpoques de crisi, jo pensava, joder, macho, doncs jo fa 16 anys està en una crisi permanent, perquè per un emprenedor sempre és difícil pagar salaris, sempre és difícil vendre, sempre és difícil cobrar, segurament ara doncs, hi ha retallades, no?, a l'administració, bueno, en general a tot arreu. Sí, però és que, vamos, per un emprenedor, és que l'emprenedor és un animal que el seu hàbitat natural és la crisi, perquè sempre és difícil dur a terme projectes. I si no fos difícil, algú ho hauria fet abans. Vull dir, jo no tindria mèrit, ja no tindria cap mèrit. Però bé, com tota la vida, doncs, a base d'esforçar-nos molt, després de 2 anys vam arribar al punt mort, o sigui, ingressant el mateix que estàvem, i a partir de llavors ja era positiu, vam començar a generar els primers beneficis. Ostres, tu, ja ho hem fet, han passat 3 anys, doncs s'ha doncs, acabat de dormir això del magatzem, no? I els meus pares ja m'han remès de nou, vull dir, ja puc anar per casa sense que em fotin la bronca, bueno, inclús a dia d'avui encara em diuen si acabaré la carrera, no? Vull dir, però bueno, això ho he de suportar una mica, no? I clar, llavors fixeu-vos que curiosament que quan les coses van bé, doncs un s'apalanca, perquè jo tampoc us vendré que sóc un tio que penga molt, no, mira, jo sóc com tothom, i la que les coses van, o sigui, jo crec que quan ens falten els diners, quan estan en situació de crisi, estan supermotivats, però a la que van començar a generar beneficis, veure, jo no dic que no treballéssim, però poder un es desfocalitzava, un era menys curós amb les despeses, un no, no sé, no poder gastar més alegrement, o, ara la impressió que jo tenia és que treballava com, vamos, desesperadament allà moltíssim, estava allà tot el sant dia, i era veritat, però poder no tenir el focus correcte, i llavors és quan un s'apalanca, no? I què passa quan un s'apalanca? Ens coincideix amb la crisi un com, la crisi com la crisi del nostre sector. És per això que jo ara, doncs mira, la crisi d'ara doncs ja l'he viscut en certa manera el 2003, fa quasi 8 anys. Llavors tenim un equip d'unes 30 persones, estan ubicades a Girona. Clar, jo en la situació de confort és, escolta, m'ha costat molt aixecar l'empresa, a Girona tenim una posició de lideratge, home, és que no és difícil, no? Una província relativament petita, sou dues empreses d'internet, clar, si no ets el número 1, ets el número 2. Clar, jo, escolta, aquí som, no, però l'autoengany, no, escolta, tu, que no sortim d'aquí, no tal, és una empresa de serveis, que és, no cal innovar en producte, no cal sortir a vendre, perquè ens venen a comprar,
Com jo havia franquiciat un negoci, tot el know-how de creació de producte, d'innovació, doncs, la dejava a l'empresa de Barcelona. Jo l'únic que havia de fer era aplicar jo i esperar que la gent vingués a comprar. Poder estic simplificant i trivialitzant. Vull dir, això m'ho expliques fa 10 anys i m'hagués cabrejat molt. No? Però 10 anys, o sigui, veient la història 10 anys després, dic, ostres, que vivia molt bé. Vivia relativament bé. I llavors és quan un ha de sortir del confort. Jo em recordo una reunió de socis amb els inversors, em van fotre una mega bronca, doncs com és que no surts a vendre, com és que no fas producte, com és que us quedeu allà palancats a Girona. Jo crec que d'aquella reunió vaig sortir plorant pràcticament. O sigui, la reunió més dura de la meva vida va ser una bronca que em va fotre l'inversor, que és com si aquí estic superagraït, perquè jo crec que hi ha haver un abans i un després, perquè moltes vegades una bronca, clar, quan és un tema personal, un s'ho pren malament, però quan és un tema objectiu i professional i s'enfoca com a tal, un no s'ho pot prendre malament. I jo, en lloc de posar excuses, que si la crisi.com, res d'excuses de crisi.com, és que nosaltres estàvem apalancats a Girona, que vivíem de meravella, vull dir, no, ens venien a comprar, vull dir, i és quan un, el primer que fa és canviar el xip de sortir a vendre. Això que sembla molt evident, per un tio de formació més aviat tecnològica, quan a mi em deies que m'havia de posar sabates, americana, corbata, és com, quasi com si em diguéssiu que un del Barça es fes el Real Madrid. Per mi era, no, us prometo que per mi, o sigui, per un tio tècnic era una aberració. Era anar al lado oscuro de la fuerza. Vull dir, era, no, això sembla molt evident, però jo t'asseguro que jo amb 25 anys o no sé quants, no sé, sí, 25, una mica més, potser 26-27 anys, no? Un tio de formació tècnica, dir-li que has d'anar a vendre, bueno, era com demanar-me de fer-me del Real Madrid. Era antinatural, dir, però jo, vamos, si jo ja està aquí al garatge, els clients ja vindran, el que fem és tan collonut que ens ho compraran, doncs no, un ha de sortir a vendre, però el més important aquí és que és sortir a la zona de confort. Perquè jo estant en un garatge, sense veure ningú, fent el meu, sense saber si això li interessava al mercat o no, això sí, dedicant 15 hores al dia, era molt fàcil, era confortable. Val? I després de molts esforços, doncs aconseguíem posar l'empresa en punt mort de nou. Però d'allà no sortíem, del punt mort, no? Perquè no deixàvem de ser una empresa local, ubicada a Girona, que, bueno, que estem molt orgullosos d'estar a Girona, però una empresa tecnològica, doncs poder, no és el mateix, no? La lliçó número 4, no? Sempre que hem sortit de la zona de confort, hem donat un salt qualitatiu a la nostra empresa, no? Què és la zona de confort? La gent confon treballar 15 hores al dia amb sortir de la zona de confort. Doncs lamentablement no és això. La zona de confort és la zona en què tu fas feina, que te sents molt a gust, que no et costa. Per això, jo, clar, m'estaria 15 hores o m'estaria 25. Mira, encara poder no ho sembla, per mi xerrar en públic em donà fòbia. Fa exactament 5 anys és que no era capaç ni de xerrar davant del meu propi equip. I això que la majoria són amics meus de Figueres, imagina't, que anaven junts a les discoteques, les treballaven junts i no era capaç ni de xerrar davant seu. Fa 5 anys vaig fer la meva primera xerrada i el dia abans estava vomitant. Estava vomitant. Ara podem veure un més o menys suelto, més o menys tal, però fa 5 anys això, per mi, sortir de la zona de confort era fer quelcom que no estava còmode. Per un tècnic, anar a vendre, posar-se corbates, sabates i anar a vendre és un incòmode. Moltes vegades, és per això que, per exemple, si a mi se'm dona molt bé les matemàtiques, estudiar història és sortir de la zona de confort. Però curiosament, quan a la vida, no sé per què, tens un repte davant, tens dues opcions, t'escaqueges o agafes el toro per les banyes. Si agafes el toro per les banyes i superes això, la propera vegada que vingui doncs ho faràs de forma natural. Si no ho fas, et tornarà a venir. O sigui, és com si fos el destí que posa ja un parany que si, fins que no el superes et torna a repetir. Tot allò que us fa mandra, tot allò que us... allò probablement és sortir de la zona de confort. I bé, quan més o menys havíem sortit de la crisi, havíem estat en punt mort de nou, doncs em ve un soci i em diu, te'n vas a la Universitat de Cambridge a fer un curs. I pensava, hòstia, ara que som 30 tios a la companyia, estem en punt mort, quina necessitat tinc jo d'anar-me tot un estiu a Cambridge, en lloc d'anar-me doncs, a la Costa Brava
de vacances. Doncs això que arribo allà a Cambridge, en un curs d'emprenedors europeus, que està supercomplexat, doncs aquí el més inútil deig ser jo. Clar, perquè tots allà eren MBAs de l'Universitat de Cambridge, jo no, tots eren parlant un anglès nadiu, o quasi nadiu, perquè estaven, o vivien allà o eren anglesos, no? Jo no, no sé si era el primer cop que un català estava allà, a aquest curs, i clar, jo em recordo la primera setmana, no m'entrava de res, perquè clar, una cosa és parlar anglès i una altra cosa és anar a classes d'emprenedoria, que parlaven de la gestió del cash flow i sobre ho és en anglès, no? Vull dir que si hi ha cosa entendre la gestió del cash flow en català, imagineu-vos, en anglès. I a sobre, arriba el primer dia i em diu que l'últim dia hi haurà una competició. Sí, i amb rànquing, és a dir, jo pensava, hosti, dels 80 seré el número 80, tu, i això també és ridícul. No, i us juro que estava super acomplexat amb tot això. Mira, jo òbviament no era ni el més brillant, ni era el més intel·ligent, i molt menys era el que parlava millor anglès, al contrari. Però, mira, em vaig estar una setmana pencant com un desesperat, treballant com un xino, això no se'm dona bé, i vaig quedar primer. I vaig quedar primer de 80, és a dir, el concurs aquest europeu. I la lliçó que trec d'això és que al final els límits te'ls posa la teva pròpia ment. Perquè jo ja estava amb les excuses de és que no parlo anglès, és que jo no soc MBA, és que aquests tios són molt intel·ligents. No, és que res. Escolta, els límits me'ls posava la meva pròpia ment. Per què? Perquè si jo em creia que el límit era aquell, doncs mira, no calia que m'escossés tant, i a base de pencar, doncs ostres, va sortir bé, no? I va ser aquell dia que em vaig adonar compte, perquè l'important no és guanyar un premi, això és un tema molt maco, molt folclòric, és adonar-te en compte que tot és possible. Jo crec que tenim un exemple fantàstic, que és el Pau Gasol. Vull dir que un català estigui a la millor lliga del món i a sobre pugui guanyar dos títols, i més que en guanyarà, estic segur, és per mi el millor exemple que si els altres poden, per què nosaltres no? Un tio per ser americà o per ser anglès no és ni més intel·ligent, ni és més habilidós, ni és més espavilat. Té 24 hores, menja, dorm... Vamos, és això, no? D'acord? Bueno, doncs, sortint de la zona confort de nou, d'allà jo crec que vaig sortir una motivació extra, teníem 30 persones llavors, vam comprar una empresa aquí a Barcelona, sense diners, negociant molt bé amb els diners que genero en aquesta nova empresa, pagaré mensualment el que deia aquest tio, no sé què, o sigui, fer una bona gestió. Clar, és que comprar empreses amb diners és molt fàcil, és com fitxar jugadors amb la clàusula, està xupat. La portera de Núñez ho feia, ho podia fer, no? El mèrit està que quan una cosa val uns diners, negociar un preu millor, uns plaços, unes condicions, jo què sé, coses d'aquest tipus. A base de molta creativitat, molta imaginació, es pot arribar a fer. Vam comprar una empresa, vam crear una altra empresa, Spamina, que és un producte innovador, que a dia d'avui protegeix 2 milions de comptes de correu arreu del món. Tenim com unes 6-7 oficines a Mèxic, Brasil, Itàlia, Anglaterra, etcètera. Vam obrir una filial a Buenos Aires, que a dia d'avui són unes 80 persones, 80 enginyers. Sembla que a casa meu tothom és enginyer menys jo, vull dir, i la comptable. I va arribar la nostra fase de creixement. Vam passar de 30 a 300. Després d'una crisi. I amb el finançament orgànic que teníem a la nostra companyia. Vam multiplicar la facturació, no sé, per 5 o per 6, la que teníem llavors. Vam passar d'estar a Girona, que havia... Penseu que jo quan vaig muntar l'empresa la meva motivació era quedar-me a viure a Figueres. O sigui, aquí era el motiu d'això. I al final, clar, estic a tot arreu menys a Figueres. I, bueno, Figueres és un bon lloc, perquè està just al mig camí entre el Silicon Valley i Shanghai. Estem al punt mig, no? Sí, sí, es veu molt bé, no? No, doncs vam obrir, doncs això, no? A diversos jocs, i aquest any tenim previst obrir a la Xina, estem obrint a Mèxic, a diferents països,
m'han donat molts de premis, molts reconeixements, perquè clar, quan guanyes un premi a Cambridge, automàticament et fan gironí de l'any, et fan el no sé què de l'any, el no sé quantos de l'any, vamos, no? Era com el descobriment, no?, de les Amèriques, no? Aquesta és la foto del nostre grup, doncs som 8 companyies, estem preparant 2 més, que no surten a la foto encara, són molt petitones, no? Hi ha un embrió. I bé, jo no he arribat a ser jugador del Barça, no he sigut de rus del Barça, però sóc el primer directiu que ha treballat un xino. I probablement un dels més joves de la història. Bueno, ja sé qui és el de la dreta, aquí soy, el de mi realment no sé qui és, o sigui, estava ja a la foto, però no sé si era el regidor d'esports de Pequín o alguna cosa així, però bueno, jo estava emocionat. Molt bé, no? Una mica, el que vinc a dir amb tot això, us puc assegurar que un tio amb 36 anys, que els seus pares tinguin un restaurant xinès a Figueres, que no sigui de l'establishment català, que pugui avalar, que arribi doncs, a guanyar dins d'una candidatura doncs, unes eleccions, pugui arribar a ser director del Barça, poder jo tenir una opció entre un millor. De veritat, o sigui, un dia faré el càlcul estadístic, però jo crec que tenia una opció entre un millor, però també va poder ser. Com va poder ser el de Cambridge, ha pogut ser el de créixer en èpoques de crisi, ha pogut ser emprendre sense recursos, i és una mica al final la conclusió que trec de tot això, on em remeto a les frases del nostre entrenador, no? Doncs el que deia, no? Doncs que si un s'aixeca aviat, més aviat del que ens pensem, no posa, o sigui, no posa retrets, o sigui, no posa excuses, doncs realment podem ser imparables. No? Doncs estic totalment d'acord. Moltes gràcies.